Copa de Campions, han guanyat la Lliga i ara ja estan classificats pels quarts de final de la Copa del Rei. El partit de tornada al camp del Villarreal, que vam oferir en directe a Barça TV, va ser un molt bon partit de futbol. Va aconseguir el primer gol Ilie Sánchez en un córner al minut 15. Lògicament, en aquest partit no va jugar-hi Muniesa perquè estava amb el primer equip al Camp Nou, però el Joan Ilà no va notar la seva absència i va fer un gran partit. Quina gran passada de Jonathan Dos Santos, estava tot sol Adrià Carmona, però hi havia fora de joc inexistent. Però atenció, el golaç de Jonathan Dos Santos, no se'l perdin. Mirin el que fa la pilota amb una trajectòria extraordinària. Feia bé i la pilota potser no estava ben inflada i va fer aquest estrany. És un golaç. També potser hi ha un pèl de fortuna, però és una autèntica meravella. Era el 0-2, al minut 24. Encara Bartra va poder marcar un tercer gol abans del descans. La segona meitat va començar d'aquesta manera. Gran pressió per recuperar la pilota, Ilie i Polaco la recuperen, i Adrià Carmona, amb quina centrada, amb quina habilitat, amb quina qualitat, marca el 0-3. Era el minut 47. Exhibició futbolística de primer ordre del Barça, que movia, que tocava la pilota d'una manera sensacional, extraordinària. A partir d'aquí van aparèixer els pals. Fins a 4 xuts al pal del Barça. Com s'enfadava el porter Diego Ramos del Villarreal. El primer xut de Jonathan al pal, després veurem un llançament de córner, també directament al travesser. Als últims instants del partit, el Barça va fluixar i el Villarreal va aconseguir escurçar diferències. Primer aquesta oportunitat per Mauricio, que xuta al... I aquí un bonic gol de Collado. Collado i Juanra, que van entrar a la segona meitat, van ser els futbolistes més destacats d'un Villarreal que ja tenia l'eliminatòria perduda, però que almenys va voler maquillar el resultat. Aquí tenim el segon gol, en aquest cas, de Juanra, amb la defensa del Barça, amb menys tensió de la necessària. L'equip de García va fer 70 minuts primorosos i uns últims instants més coixets. Aquí, fins i tot, va tenir una doble ocasió boníssima al Villarreal per poder empatar el partit, però els pals, en aquest cas, es van aliar amb el Barça. Aquest és el penal força clar de Pere Sagarra, però atenció, primer xuta el pal i el segon, que també va a la fusta. Hemos pasado, como todos comentamos, un partido muy loco, sobre todo la segunda parte, pero bueno, estamos contentos por el resultado y por pasar, porque no era un cruce fácil. ¿Sabes? Fue un partido bonito para el espectador. Yo creo que muy bonito, ha habido de todo, ¿no? Menos expulsiones, ha habido de todo, ha habido un penalti, ha habido postes, ha habido goles. Bueno, quizás lo hemos abierto demasiado nosotros cuando lo teníamos muy encarrilado. Para tantas semanas,